Benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. I avui tinc el Jordi més a prop que mai. Bona tarda. Bona tarda, mestre. Com estem? Va bé, anem a fer soroll. Exacte, com el programa anterior. El programa anterior. Sí. Avui, els que ens estigueu veient en vídeo, sabeu que no tenim convidat, pels que ens esteu escoltant, no tenim convidat. Hi ha una nota que posa bon dia, comença el festival del TDAH. I és perquè avui, nois, s'acaba la temporada, la primera temporada de Punt i Seguit. Molt fort, Ens acomiadem de la primera temporada per fer un break de l'estiu, perquè entre el Mundial i el futur Tour de França jo ja no dono l'abast, no em puc centrar en tants projectes. Clar. I ja hem decidit que seria xulo acabar-lo nosaltres dos. La resta de convidats han dit que no volien venir. Així que això l'acabem. Però ja mai més, en plan, l'últim programa. No. A partir d'ara serem nosaltres dos amb personalitats múltiples interpretant coses. Exacte. No, nois. Al setembre de la temporada vinent... Setembre d'aquí. D'aquest, sí. Farem el break de l'estiu i la temporada vinent comença al setembre. Com els col·les. Com els col·les, bàsicament. I farem una funció a Nadal a la que cantarem alguna Nadala, tocar la guitarra de forma dubtosa. I alguna dels Beatles. Sí. No? Sí, perquè està guai, no? Sí, és curiós, els Beatles van durar 10 anys, però van treure discos a punta pala, Ja. Van treure discos que dius, macho... Sí, un nivell de producció alt, No tant com Punt i Seguit, però... De l'Ivor Exploitation Album, Aquest es va quedar al tintero, però... Exacte. Pues sí. Bueno, pues, l'estructura del programa serà una mica la mateixa. No hem portat convidat, no perquè no hi hagués ningú que volgués venir, sinó perquè hem cregut que està bé, ja que acabem el programa, finalitzar amb nosaltres mateixos. Amb nosaltres mateixos aplicant-nos el que apliquem a les víctimes d'aquest programa. Correcte. Llavors, la primera pregunta, vols que te la faci jo, llavors me la fas tu? Me la fas tu, llavors te la faig jo? Sí, fem-ho així. Sempre la fas tu la pregunta, doncs. Vale, sí, te la faig jo. Exacte. Vale. Com tots sabeu, la primera pregunta és si fes 15 anys que no ens veiem, cosa que de moment costa d'imaginar, què m'explicaries de la teva vida sense parlar de feina, evidentment. Ara faig jo el mateix, per exemple. Clar. Doncs és força curiós el concepte que, tot i saber perfectament a què m'enfrontava, no m'he preparat absolutament res. Està bé, això. Llavors, estic aquí... Se'n diu TDAH. Sí, es diu aquí com si fos un convidat normal i corrent, no? Doncs molt bona pregunta. A veure, 15 anys enrere, jo tenia 13, tio. Tenies 13? Sí. Llavors, des dels 13 anys, doncs mira... Què passa? Experiència de xiveca? És que ja des dels 15 ja puc començar a parlar de la feina, és dur, això. Em regalés de les cerveses, rotllo des dels 15... No. M'hagués decepcionat que haguessis anat tan tard, Doncs he intentat estudiar el que he volgut, no m'ha funcionat. L'intento, però sin ganes. No vaig entrar. Jo vull dir, em vaig treure jo la... Sí, clar, entenc que estudis entra, no? Estudis entra, evidentment. Sí, vaig fer el batxet, després vaig fer un grau superior, no... passant per sobre, però no treballo del que vaig fer, i ja està. I, en base a això, doncs, he intentat viatjar tot el que he pogut. No ho he fet massa. Les destacades de la xica que te gusta, Exacte. Dubai, Milán, Roma, Nova York. Jo no he viatjat tant. Realment no he sortit d'Europa encara i m'agradaria. Geogràficament has anat a Canàries. Exacte, que és Àfrica. Continentalment, no continentalment. Continentalment. Geogràficament és Àfrica. Sí. Però Però s'ha de dir que trobo molt lloable fer... O sigui, t'has esforçat en fer força a Espanya. Sí. Que és una cosa que a vegades t'han dit molt... Jo primer, anar-te'n a fora, i és com rotllo, no has vist ni la capital del teu país. Exacte. No has vist les 3 ciutats més grans. Pues sí, he estat a Andalusia, he estat a Astúries, a País Basc, Galícia... Ara vinc la setmana passada, de fet, de la zona d'Alacant, tota aquesta zona, i la Manga del Mar Menor, a Múrcia, i... Que m'han xivat que és fea de cojones. Sí, efectivament. O sigui, la Manga del Mar Menor, noies, no cal que aneu. O sigui, de debò, no cal. És més maco Benidorm, i tampoc cal que aneu. Cartagena estava bé, curiosament. No m'ho esperava. No se li pot demanar a tota Espanya. Exacte, llavors, Que és una gran nació. Sí, exacte. I a part d'això, doncs he intentat... segueixo amb les mateixes amistats. No que fa 15 anys, sinó que fa potser
13, és que la vaig conèixer com una mica més tard, però... Bueno, està molt bé això. Això està molt bé. Això, això en el món actual no passa. Clar, n'he perdut algunes pel camí, no dic que no. Alguns que simplement s'ha parat camins, però els principals estan allà i res, cervesa, música i anar fent. Bueno, vull dir, t'ha sortit un anunci d'Estrella d'Am bastant bé, cervesa, música i anar fent. Correcte, sí, efectivament. Podria ser el nou actor d'Estrella d'Am, no sé. Vull dir, no sé si estàs a punt i seguit el Canet Rock. Exacte, o sí, no? Sí, el Canet Rock és el que més encaixa, no? Potser. Sí, poder una mica. No, l'anunci... Mira, no he estat a Mallorca, tio, no puc fer un anunci d'Estrella d'Am. Merda, és veritat. No has anat a gentrificar cap cala, Exacte, no he estat a cap illa balear i em pesa, tinc ganes. Jo també, però és que crec que està tot gentrificat, que a partir del maig ha de ser una cosa infumable. Ostres, no sé fins a quin punt Menorca, per exemple. Està gentrificadíssim Menorca. Sí? Menorca és criminal. Home, menys que Mallorca. No, jo crec que Menorca és pitjor, Sí? Sí, perquè crec que té aquesta fama d'exòtica, com, la Illa Verge, i està criminal Menorca. O sigui, bueno, no sé, jo a l'Instagram va haver-hi un any que dic, o sigui, a tu, imagino que també et passa com que hi ha anys que la gent, de cop, les Insta-Stories tothom va a aquell país. I és que passa que regalaven bitllets d'avió, vull dir, quan es va usar molt a Bali, però jo va haver-hi un any que tothom estava a Menorca. Yeah. I un any que tothom estava a Japó. Sí, l'any passat, no? Sí, l'any passat tothom estava al Japó, tio. Dic, tio, ni els Yankees al 44 estaven tan a Japó, saps? Total. No, és curiós. O sigui, no he estat a cap illa, potser Formentera és la que no li importa a ningú, però per lo de més, no sé. Ja... Sí, en general, però bueno, sí. No sé. Sí, jo crec que ha de ser aquestes illes... Jo crec que a partir del maig les Balears han de ser una mica... Que s'ha d'anar al febrer, no? Març, abril pot ser un bon mes, o octubre. Octubre, que hi ha molta... encara fa calor, vull dir que a l'octubre encara et pots banyar a la platja, potser no a les 10 del vespre, si no tal, però encara pots passejar i pots anar bé, saps? Jo m'he banyat al novembre a la platja. És que també et diré, per estar a Menorca a l'agost, ple de gent, haver de pagar una pasta per no sé què i haver de reservar a les taules amb 20 dies d'antelació per internet abans de ni tan sols estar a Menorca, passo. Ja. O sigui, prefereixo anar-hi a l'octubre, potser passar una mica de fresc, entre comet algun vespre o el que sigui, i ja està, chill. Jo tinc un col·lega a Menorca que podria dir-me quins són els millors llocs. Així que, si de casualitat estigués escoltant aquest programa, que ho dubto, però bueno, José... Comenta, o sigui, no envieu per privat, no us gentrifiquis. O sigui, envia per privat. Clar. Perquè els comentaris ja no se t'omplirà allò, saps? Exacte. O pots fer i comentar els pitjors llocs. Se rotllo... Exacte. Sí. José. Si comentes... Jo crec que el José parla català. Perquè ell no és de Menorca. Va, però jo fa anys que viu, jo crec que ja parla català. 6-7. 6-7. José, si estàs veient aquest programa o estàs veient un reel on apareix això, pel que sigui, tu deixa en comentaris tots els llocs on no s'ha d'anar a Menorca. Vull dir... On s'ha d'anar, clar, els comentaris on s'ha d'anar, no? On s'ha d'anar a Menorca, no? No aneu a Menorca, és molt perillós, us apunyalaran pel carrer, us robaran el bolso, us robaran la cartera, robaran les alpargates, us apallissaran. No aneu a Menorca, nois, és un lloc molt dolent. A Barcelona tampoc, de debò. O sigui, Barcelona, criminal city, full of delinquents. Vale? Leave Barcelona alone. Since Olimpiades, no worth it. No worth it. Vale. Iban India Olimpiades. Vale. Ja, sí. Papa left Barcelona for some reason. Went to Canàries. Sí que estan igual de bé, To Canàries. No more. Sagrada Família, CGI. Don't exist. Not there. Parque vacío. Empty park. Bueno. Whatever, no? Whatever. Axel Casas. Digue'm. Imagina't que fa 15 anys que no ens veiem. Ui, quina sort. Ara que el va parir. Què m'explicaries de la teva vida sense parlar de feina? Tampoc anar a parlar massa, Vull dir... No hi ha massa perill amb tu. Mira, m'agradaria dir una cosa que no ha passat en aquests 15 anys, que a Catalunya sembla que costi molt, vale? Catalans, catalanes, no he fet cap Erasmus. Vull dir, que jo no sé què passa amb els putos Erasmus, que tothom està d'Erasmus. No he fet cap Erasmus. He anat només un cop d'acampada i no ho tornaré a repetir a la vida. No he anat mai al Cabró Rock, ni al Canet Rock, ni a cap festival de música. Em sembla una experiència horrorosa. Vull dir, vaig anar al BBK i no ho tornaré a fer. He vist Arctic Monkeys en directe. He vist els meus pares divorciar-se. Bueno, en fi, coses. És veritat? Sí. 15 anys, vale. Bueno, he vist a l'Atlètic de Madrid perdre 2 finals de Champions. És una mica pringat, Sí, he vist el Pogacar guanyar 4 Tours. Això està bé. Sí, també l'he vist guanyar la Milan-San Remo i perdre 2 cops a la Roubaix. És graciós perquè els 2 cops, 2 i mig, o sigui,
dos cops que he vist com el Pogacar en ocasions grans, que són els 2 Tours de França, sempre l'he vist perdre, o sigui, a l'etapa de París de l'any passat, que el Van Aert el rebenta... Entenc com vols dir que l'has vist físicament. Físicament, o sigui, en persona, claro. Com a tal, vull dir, ser jo allà. Un és a l'etapa d'Otakam del 22, del 23, que és quan el Van Aert pujant a Otakam el rebenta fort amb el Vingegaard, i l'altre és també el Van Aert a la cota de Montmartre a l'etapa de París, que de fet jo estava davant quan el Pogacar com a tal comença a perdre roda, saps? Com es comença a quedar una mica enrere, perd 2 metres, doncs passa just davant meu. Llavors, bueno, l'he vist, però ja m'hagués pogut donar alguna alegria. L'altre que l'he vist és a la Volta a Catalunya, a Montjuïc. És cert. A part d'això, alguna cosa teva? Alguna cosa meva... Bueno, he llegit llibres que no esperaria que hagués llegit. Vaig intentar llegir A la recerca del temps perdut, no ho vaig aconseguir. Ara estic amb La broma infinita. Podríem dir que va ser temps perdut. No, perquè l'acabaré, però no era el moment. Bueno, no passa res, seguim buscant. Seguirem... És un metachista, ho entens, La recerca, seguirem recercant, Recercant. We'll keep... M'agrada, he dit seguirem cercant, però després he dit xiste automàticament, Vull dir... Xiste, bueno... Una de cal, otra d'arena, suposo, les ales tomen, no? Quien hagi remata i remuere. Sí. Què més? Bueno, he conegut gent força guai, he tingut la sort de conèixer els amics que de moment em segueixen durant i que espero que em segueixin durant fins que em toqui conèixer Sant Pedro, que esperem que toquem fusta, Toni, perdona, que quedi molt per anar a conèixer Sant Pedro. Sí, aviat. Joder, macho. Al setembre, nois. Segueixo sense haver-me tret el carnet de cotxe. Efectivament. M'he enamorat molt. Jo molt poc, En 15 anys? Jo bastant. O sigui, fora dels enxatxamientos temporals, de parelles 2 i bastant estar a les tranques. He plorat, també, pel desamor posterior. I, bueno, les hem passat bastant putes en aquest aspecte, però ha valgut la pena, nois, worth it, jo ho repetiria. I ja està, Nicole, si estàs veient això, també són mis hijos, déjame verlos. No té fills, per si algú no tinc fills. No tinc fills. Què més? He tirat pedres a la policia a Urquinaona, que, bueno, sempre està bé dir-ho. És força... Vaig estar intentant ocupar un aeroport, és impossible ocupar un aeroport. M'he aficionat als avions, he perdut diversos vols, m'he dormit a llocs públics i he perdut vols per dormir-me a llocs públics. He estat a ciutats en hores intempestives que o sigui, jo no esperava en la meva vida estar de 2 a 5 de la matinada a Dresden. És una cosa que a un li passa i que dius, hòstia. I no sé, he recuperat... No m'he hostiat mai amb ningú, no m'he emborratxat, que això... No m'he drogat mai, que això no... Vull dir, no és tan fàcil dir-ho, vull dir, emborratxar-me no, he anat amb el puntillo, però allò d'emborratxar-me no. He descobert la superioritat del tequila Sprite, que és el cubata superior. Va dir mai ningú. Correcte. I m'he fotut un Negroni a Roma, que jo crec que això entraria en el top 3 coses de la meva vida. I ja està. I Nicole, era broma, en veritat, em caus bé, vale? I si tens algun fill, haver-m'ho dit. Ara no truquis ja. Pau. Vale, això és tot. Està bé, o sigui, ara he quedat una mica jo com ridícul, no? En base a la teva voràgine d'experiència de la vida. També et dic, he dit que m'he fotut un Negroni a Roma, saps? Tu haguessis pogut dir qualsevol xorrada. No, clar. La meitat de coses eren, no he anat d'acampada, no he anat al Canet Rock, saps? Com rotllo, no he perdut una cama. Ja. No, però que m'ha semblat que... Perquè, clar, jo tampoc sabia què dir, dic, bueno, doncs he fet això, he fet allò altre. Però, bueno, vull dir que de bogeries també se n'han fet i també se'n faran, vull dir... A part, tu sí que t'has emborratxat, jo no. Sí, la veritat és que sí, més d'un cop. Jo també diré que no he defensat un TFG que jo crec que no m'hagués defensat a mi. Ja, és que fas coses per gent que no et respecta, tio. Tio, ja. Autoestima. Sí, fer el TFG és un acte d'humiliació durant 9 mesos. De fet, aquest acudit es va tirar en el seu moment, a l'episodi 8, que podeu veure a Spotify i a YouTube. Falca! Que podeu veure a Spotify i a YouTube, a les nostres xarxes Punt i Seguit, i des d'Instagram, Punt i Seguit Ràdio, podeu accedir a un enllaç amb tots els llocs on ens podeu veure. I a YouTube teniu tots els capítols i a Spotify els que a Spotify li ve de gust posar, perquè alguns simplement no apareixen. Eso. Spotify. Es fan els suecs, Bof. Perquè no sàpiga, Spotify és una empresa sueca, llavors d'aquí ve l'acudit. D'acord. Està estat bé aquest, Està bastant bé.
Molt bé, no? Molt bé. Vull dir, clar, ha sigut curiós perquè, clar, portem 15 minuts, perquè, clar, són 2 vegades la pregunta. Clar. També dic, hi ha episodis que l'he fet al minut 15. Clar. Com rotllo se'ns en va la olla. Sí, però bueno, no, està bé, veig molt... Que, una cosa que m'he donat compte d'aquest programa és que es parla molt de música, és a dir, no és un programa musical com a tal. Això és la teva opinió. Uau. No, això no és un programa musical, això és un musical, són coses diferents. Oh yeah. Bueno, d'acord. Doncs, o sigui, ha sigut un tema recurrent amb moltíssims convidats, amb moltes coses, vull dir, i ara fins i tot, no, parlant dels nostres últims 15 anys, o sigui, tot i que cap dels dos són músics, però és veritat que és una cosa que està molt present a la nostra vida, perquè jo al final... Quina sort, Sí, i al final, sí, sort per tothom. Al final, els dos, o sigui, he acabat amb cervesa i música i anar fent, i tu has comentat que has anat a un festival, que no parla de l'experiència, que tal i que qual, que jo el meu primer festival, per cert, vaig d'aquí un mes, o sigui que ja ho veurem. Sí, però vas un dia. Vaig un dia només perquè vaig veure un artista en concret, que és la Jenny, que, si recordeu, a l'episodi... el del Xus, que deu ser el 4 o el 5, jo crec que és el 4. Que fem el Spotify Rap. Que fem el Spotify Rap, doncs és la meva artista més escoltada, els podeu veure a Spotify i a YouTube els episodis, i doncs vaig veure aquesta artista, i serà la meva primera vegada en un festival, però concerts he anat amb molts. En aquests últims 15 anys, de les coses que més he fet i en el que més m'he gastat diners és en concerts, sense dubte. O sigui, el dels concerts és que tu i jo encara vam pillar l'època que els concerts no t'havies d'hipotecar i no els havies de pillar amb un any i mig d'antelació, perquè dius, mira, Olivia Rodrigo, jo què sé què estaré fent el juliol del 27, saps que jo no ho sé. És que un any és bèstia. Clar, és que un any, dius, bueno, és que igual no estic ni vivint aquí, saps? Llavors també és veritat que vam començar a anar a concerts de hip-hop. Sí. Per cert, he tingut un grup de música en aquests 15 anys. I jo també! Quina casualitat! Hòstia! Que bé, el meu es deia Pink Floyd, Tribute Band. Vale. Era el bateria. Sí. No, el meu es deia Figa Flowers, però ara ho he deixat. No, t'imagines? Del palíssim, Estaves ja fins la figa. Clar, no he estat a Figa Flowers, per si heu algun dubte. Bueno, m'heu sentit cantar, que cony heu de tenir algun dubte? Exacte. doncs això no, està bé. Jo, clar, al principi l'Axel anava a molts concerts de hip-hop. Jo anava, alguns altres també pel meu compte, sobretot de hip-hop, i 10, 15, 20, recordo un dels primers concerts que estava a 18 euros i em vam dir, joder, com s'estan... Exacte. Com s'estan anant, 18 euros. Ara tu val la Coca-Cola al concert d'Olivia Rodrigo. Exacte. Olimpia Rodríguez, baixi els preus. Jo, el concert més car que he pagat vaig anar el mes passat i vaig pagar 250 euros per aquest concert. Fort. A Barcelona, és a dir, 250 al concert com a tal, només, vull dir... Sí, no tot el travelling. Clar, perquè... Ok, ho entenc. Clar, perquè he anat a concerts a Madrid, que he hagut de pagar l'allotjament a Madrid, etc. Llavors, tot això que va sortir més car, però el concert potser era, jo què sé, 180, que, ojo, no està mal. Clar, la cosa... Jo crec que el més car quin ha sigut? Hòstia, et diré que potser el més car va ser Eric Clapton, El que anava a dir, Eric Clapton potser, no? Però, i Eric Clapton va ser una mica un capritxo, com... No és que sigui super... O sigui, soc fan d'Eric Clapton, el vaig escoltant i tal, però no és allò que diguis, hòstia, un gran artista troncal a la meva vida, però era més pel fet de dir, bueno, és que si no el veig ara no el veuré mai. Saps? I dius, bueno, està una mica fer el tic de he vist Eric Clapton tocar en directe, pues mola bastant. Però va ser més un capritxo que en el seu moment van sortir les entrades, van sortir a l'octubre, de fet, si van sortir l'1 d'octubre van sortir, i el concert era al maig, vull dir com, bueno, bastant bé, tenint en compte que és una gira europea, internacional i tal, que és, bueno, guai. Sí, jo és amb l'antelació que vaig pillar el de Twice, que és el concert que vaig anar a veure al maig, que m'ha costat 250 euros, i també va ser per l'octubre o així que van sortir també. Clar, i va ser més com el capritxo i de dir, vale, m'ho puc permetre i em fa gràcia i vull dir, bueno, he vist Eric Clapton en directe, saps? Si no l'hagués arribat a veure, perquè hi vam pillar unes entrades com a pista, no el Gallinero, però quasi a un cantó, vull dir que veies allà l'Eric, perquè, no? Vull dir, anem a humanitzar-lo, no? L'Eric, i el veies allà amb la seva guitarreta i tal. També et dic, aquest concert que, vamos, o sigui... britànic al 100%, vull dir, va sortir, va saludar, no va dir res, va agafar la guitarra, va començar a tocar 90 minuts de rellotge, 90 minuts exactes, i va marxar. Hòstia puta. Vull dir, no va dir res entre cançons, no va dir un Hello Barcelona, Hola Barcelona, Sagrada Family is very beautiful, no va dir res, Gentrification is good, no va dir res. No va dir, no va comentar això. No va dir Locals of Empanadas very tasty, no ho va dir.
Estàs parlant molt anglès, tu, avui, Sí, bueno, és que, per qui no sàpiga mai accent que em gasto, no?, del sud de Bristol, vaig viure un temps a Anglaterra, és mentida, però va ploure durant 2 setmanes a Manresa, llavors jo quasi sí que em perdonat a Bristol, em toca la polla. Sense comentaris. Sí. I això, no, o sigui, va ser com un concert d'escoltar un disc en directe, sonava espectacular, i ell tenia una veu increïble, cosa que quan arribar als 80 anys ja es posa en dubte, perquè tothom que he vist que ha anat a la gira d'Espai de Sabina diu que, bueno, va una gira tard, que ha estat molt patètica. En plan, moltes cançons no les toca perquè ja no arriba, la veu super trencada, que s'estava llegint les seves pròpies lletres amb un teleprompter, bueno, com que dius, hòstia, per fer una gira que ja es veu que no has d'estar allà. Bueno, dius, deixa la música abans que la música et deixi tu, no? Sí. I a mi em feia una mica de por, Eric Clapton, de dir, hòstia, és un tio ja gran, tal, però no, excel·lentíssim, bueno, toca com els putíssims 10, vull dir, és Eric Clapton, vull dir, és que toca com vol i fa el que vol amb la guitarra, i bé, i també em va agradar com, no, dintre del show business que són els concerts, no, que tenen cada cop més espectacle, més que també els artistes se'ls exigeix més, no? Que hagin de cantar, ballar, però també tocar la guitarra, però també fer show, però també no sé què, no? I un munt d'estímuls que dius, hòstia, és un tio que sòbriament està allà tocant i cantant, fent-se solos de guitarra de 6 minuts, improvisats, mola, també, no? Com una mica aquesta contrapartida de la sobrietat en aquest aspecte. Sí, està guai, perquè clar, jo dels concerts que vaig, o sigui, aquí és molt curiós pel tipus de música que escoltem, que és molt contrària, és tot el contrari, és a dir, jo he anat amb concerts amb focs artificials dins del concert. No, jo també, Kendrick Lamar, vull dir... No, clar, però vull dir que és una mica, com a vegades, no, la curiositat aquesta de dos mons que escoltem, que no tenen res a veure, que per això també després ho veurem, el complicat que ha sigut, no? Que ha sigut, sí, certes coses. Però bueno, sí, bueno, no sé, és això, que trobo que al final, punt i seguit, o sigui, també suposo perquè estem a la ràdio, i la ràdio al final té un component musical superimportant, perquè les ràdios més importants del país, al final, són notícies i és música. Llavors, la música també és una part inherent de la ràdio, i crec que ha acabat sent un programa no musical, ni molt menys, perquè hi ha programes que no es parla absolutament res de música, però que està molt present en el nostre dia a dia, però és que també jo crec que tu i jo parlem força de música en el nostre dia a dia, sobretot per tirar-nos merda l'un a l'altre, però... Sí, no, i també crec que la vida de la gent està molt present, no?, perquè al final també hi ha una cosa que és que no sabem fer les coses sense música. A mi m'han dit que en el meu cas, o sigui, molta gent m'ha dit que en el meu cas especial és com molt hardcore. O sigui, com que la música en la meva vida està com té sobrepresència a vegades, però sí. Jo sé que és veritat que hi ha moltes coses que les he de fer sense música, perquè si no em concentro. Jo no puc, i tinc una feina on no puc estar escoltant música mentre treballo, tot i estar davant d'un ordinador, que és una cosa molt curiosa, i a vegades... Perquè és compositor. T'imagines? En veritat... Plot twist, No. En veritat, està treballant en un àlbum que us faig spoiler, vale? Que és reversionar el virulai en tots els gèneres possibles. Llavors, l'àlbum té 14 cançons, són 14 virulais, rotllo techno remix, samba remix, bachata remix, jazz fusion remix... Exacte. S'ha de dir que la techno bachata se m'està complicant, però en res està... És normal, perquè toquen en clau de fa i són una mica rarets. Sí. Els techno bachateros. Sí. Però bueno, s'adapta. No, com hem dit al principi del programa, cap dels dos són músics, i a més jo no tinc ni idea de música, només sé què m'agrada i què no, i poc més. I que no m'agrada i hi ha poca cosa també. I que el pentagrama té 4 ratlles, perquè la cinquena me la foto pel... Bé, tranquil. Com a bon músic. Sí, exacte, tranquil. No, com van dir els Arctic Monkeys, no? Estan al lavabo practicant les línies. Exacte. Pues sí, és una mica això, que és que ho faig amb tot, menys a l'hora de treballar, que és quan molta gent escolta música, molta gent que treballa potser en una oficina o coses d'aquestes. Bueno, sí, clar. Clar, també és això, depèn de la feina, vull dir, si ets transportista, hòstia, els nivells de soledat són extremíssims. Llavors, vull dir, transportista, jo sé, de grans distàncies, Sí, que has de fer un Madrid-Àustria, i dius, hòstia, nen. Sí. No, per això allà ja deu haver molta música, molta cosa. També s'ha de dir que, d'altra banda... I putes. També, no només per la meva feina, sinó per la meva vida en general com és, també hi ha molta conducció. Però ara hi ha moltes putes. No. I, bueno, nois, us he de confessar una cosa, però... No, però per això també hi ha molta conducció, llavors, d'altra banda, doncs, sí. També... Bueno, no tinc cotxe. Exacte, en el teu cas hi ha molt copilot, no? Clar, hi ha molt copiloting. Pues sí.
Bueno, Àxel, algú haurà de dirigir aquest programa i tenim una segona secció que a nosaltres mateixos ens... I vols anar ja, Bueno, és que portem 25 minuts i són 2 minuts. Ja, però avui hem començat abans, podem allargar una mica el programa. No, sí, allargarem. Com és l'últim... Sí, vale, però vols anar ja, prefereixo allargar per darrere, saps? Vale. Sí. Això va dir ella. Llavors, tu recordes... Hem agafat minuts descartats d'altra gent, el que passa que jo no sé el meu, perquè no me l'he ni mirat, o sigui, he agafat un número random d'un capítol random i ell... Però ell, tu saps el teu? Jo em sé el meu, jo me'n sé 2. Llavors, si tu no dius un, o sigui, digues tu el primer, o sigui, fes-me'l tu primer a mi, vale, i llavors te'l faig jo a tu. Llavors, com jo me'n sé 2 de memòria, si dius un dels 2, doncs agafo l'altre. Vale. I ja està. Vale. O sigui, jo tiro primer, vale. Quins nervis, estic nerviós. Sí. Ara estic aquí tens, no? Catalans, catalanes, volia dir-vos que serà de família is very beautiful, very bonita, very tall, very high, in the sky, look up. Exacte. Torticolis in the neck, bat. Jo crec que tiraré el que... Potser, no sé si és el que segueix, crec que no. Primer de tot, hòstia, clar, s'ha de cantar. S'ha de fer tot normal, no? Sí, clar, però allò cantes tu 2 cops, Canto jo, tu no cantes mai. És la teva intro. Tu no cantes mai. Jo no, perquè no he fet un disc de versions del Virulai, llavors... Pots cantar el Virulai. Quina casualitat, jo tampoc. Bueno, puc cantar el Virulai, sí. Pots cantar el Virulai. Però Rosa de Vilma Serra ja està, De Montserrat Estel. Sí, vale. Home, allà regala't una mica. Però llavors ja acabo, no? El de Montserrat Estel, il·lumineu la catalana terra. No, tant no puc tolerar. Perquè, a veure, és que si no queda com a mitges. El papa està tard aquí, vull dir, un rem una mica, no? És veritat, el papa Lleó XIV. Lleó XIV, ho dic bé, no? 14. Sí, que no 14, perquè quan són papes deixen de ser cardinals. Duríssim. Ha estat molt bé, aquesta. Bueno, vinga, 3, 2, 1... Rosa d'abril, morena de la serra... Com és? Ja està, perquè llavors pel segon minut de l'absurd l'acabes. Vale. És bona aquesta, m'agrada. Vale. És fragmentada. D'acord. Com a actual, pel short, Sí. Pel reel. Àxel, imagina't que estem en un món on durant que era un minut o una hora? És que no me'n recordo. Un minut al dia. Sí? És obligatori que diguis tot el que penses en veu alta. Fàcil. Vale, comença a I35, no? Comença a I35, així que 3, 2, 1, som-hi! M'agradaria que us plantegeu aquestes persones que tenen problemes de comunicació, no? Que tenen problemes potser per expressar el que senten o per expressar les seves necessitats, el que els agrada i els que no. Llavors, tu imagina't lo interessant que seria haver de... Jo què sé, estàs un dia al Carrefour, no? Allò, comprant, i vas parar l'orella perquè algú està amb el salseo, està en plan de no, perquè el nòvio, no sé què... Imagina lo guai que seria, de cop, tu estàs allà comprant una nevera amb cajones resistibles pels cogombres i que de cop algú comença en plan de... a deixar anar les coses en aire, no? Vull dir, durant un minut. Seria com molt guai, perquè a sobre també jo crec que facilitaria la interacció humana. Podries anar a la persona i dir-li, buah, tio, estàs cardadíssim, vols que et passi el número d'un psiquiatre? Saps? O podries anar allà i, jo què sé, podríem fer amics, perquè imagina't que una persona no té per què pensar coses personals. Imagina't que potser pensa, jo què sé, hòstia, vaya hat-trick de Messi avui contra Argelia, tal, doncs jo potser vaig amb la samarreta i dic, buah, tio, i som amics. Saps? Igual sortirien relacions, igual sortirien amistats, sortirien curros, sortirien alguna hòstia, alguna denúncia, possiblement també, però molaria molt, saps? A part, jo què sé, i els sustos, tio. En plan, tu estàs allà conduint el cotxe, saps? I de cop el de darrere que estava mig zumbat, mig subat, saps? De cop deixa anar una merda durant un minut i tu t'espantes. Crec que pot generar situacions força incòmodes bastant guais. I temps, efectivament, ha fet un minut i mig, crec. Tu tira pelante, òbviament. Hòstia, no m'esperava que ho defensessis aquí també. Normal. Jo ho faré molt pitjor. És veritat, tu ho has afrontat molt positiu, però jo crec que volarien una d'hòsties. Aviam, sí, volarien lenyazos. Perquè, vull dir, n'hi ha cada un que... Però també aportaria sinceritat, no? Perquè igual ajudaria que aquests amics que fa 20 anys que són amics, però que potser ja no s'aguanten, però ningú s'atreveix a dir-ho, bueno, doncs m'ho dius. Saps? Jo crec que sanaria moltes relacions humanes, no? Perquè potser seria en plan de, buah, és que el puto soplapolla és aquest que fa 10 anys que no m'ho passo ben bé ell, que a sobre és un avorrit i que, tio, no tenim res en comú i que la seva nòvia és insufrible i que a sobre no es porta bé amb la meva, no sé, tal. Però això, si no t'ho vols reprimir, potser l'altre
vale, has de fer una petita visita al dentista per reemplaçar-te 3 peces, però ja està, tio, ja està, vull dir, per què? Per què seguir? O en aquest cas potser no, perquè, o sigui, també, d'altra banda, a vegades, jo què sé, imagina't que tu i jo quedem un dia i fas alguna que em molesta. I jo potser depèn de com, s'ha de dir que tu i jo, en veritat, ens la so de tot bastant, però jo què sé, potser hi ha un moment que dic, tio, ara no li diré, saps? I després en aquest minut jo encara ho estava pensant i dic, és que m'ha molestat quan has fet això, i tu en plan, conyo, doncs digue-ho, saps? No sé, potser sí que se n'anarien coses, però bueno. També... Però, en tot cas, ara ve l'altre minut de l'absurd que pots acabar el Rosa d'Abril. El Virolai, perdó. M'has de recordar com és això. Rosa d'Abril Morena Serra, de Montserrat Estel, de Montserrat il·lumineu Estel, la catalana terra, no? És que sempre se'm travessa el de Montserrat Estel, Ja, és que és raro. És com que a mi em quadra Rosa d'Abril Morena de la Serra i il·lumineu la catalana terra, però no. Creus que el de Montserrat Estel és una referència als que van a mirar ovnis? Sí, 100%, ja ho sabien, això. Vale. I si ho van escriure els aliens? Auro debate. Sí, i tant. No hi ha cançons d'aliens. Home, clar que sí que n'hi haurà. O sigui, clar que n'hi ha, però així com famoses. Bueno, hi ha la de... Bueno, Starman, que no és un alien. T'anava a dir el mateix, tio. T'anava a dir la mateixa cançó. Però no. Vale. No, curiositats. Vale. De Montserrat Estel, il·lumineu la catalana terra. Bo, tio, com és? És que no soc... Em sap greu, no soc ni massa català ni massa religiós. No, català sí, però això no. Però el de Montserrat Estel no sé entonar-lo, però bueno, ja farem el que puguem, vale? De Montserrat... Va, 3. 1, 2, 3. I... De Montserrat... No sé com... Estel. Bueno, vale, d'acord. Això, és que no, la religió no és el meu. Fem un altre, potser, no? No val la pena. Va, no val la pena, això, Vinga, va. Tira'm una. Jean-Luc. Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Saps que no entendràs? Que durant un minut m'has de defensar que cada dia els noms de les persones canviïn. Vale. Comences a 55. A 55, en 3, 2, 1... Home, jo crec que és molt bona idea perquè segur que a tots us ha passat que t'oblides del nom d'una persona, no? Vull dir, correcte. Llavors, si tu cada dia t'has de presentar, perquè clar, tampoc sabré el teu nom, tu tampoc el meu, no passa res. Llavors, correcte. O sigui, ens estalviem molts moments molt incòmodes. També, després, tema de... Hi ha molta gent que s'acaba canviant el nom. No molta gent, s'ha de dir, potser no és el que més passa, però hi ha gent que es canvia el nom perquè està molt incòmode amb el seu nom. No passaria més. Perquè estaràs incòmode un dia, unes hores. Vale, potser un dia et dius Bonifaci, però el següent dia doncs ja et dius Francesc. Ara, si Francesc et flipa, has d'esperar l'altra rotació, perquè clar, jo entenc que els noms no són il·limitats. En un moment repetiràs, llavors, bueno, està bé. Però, a més, també, jo crec que és guai cada dia com a veure què passa, a veure què ens trobem. O sigui, potser afronto la vida diferent si em dic Màxim. Dius, buah, bastant èpic. Clar, dic, buah, guapíssim, saps? A més, ja canvia la teva rutina, perquè tu, o sigui, ara ja estem tots molt rutinaris, però jo crec que canviaria molt la rutina només has d'agafar i mirar el DNI cada dia. Això no ho fas mai. No mires el DNI cada dia. Llavors, sí, perquè vull veure que posa reina d'Espanya. D'acord. Llavors, jo crec que ja canvia la rutina, canvia el mood, o sigui, com el concepte que tu tens del dia i jo crec que ja pots començar a tope o no, però també pot ser que tu acabis sent una persona més forta mentalment perquè, clar, dius, hòstia, és que avui he d'afrontar el dia dient-me bolbordòfara i no em ve de gust, però, nois, això s'ha de tirar endavant. Encara que el mood estigui caigut, el mood com és? Portes 2 minuts, quasi. Hòstia puta. Per molt que el mood estigui caigut, tu sempre has de tirar endavant i pa'lante. I força el canut. Això és. Bueno, molt bé, molt bé. Pensava que ho faria bastant pitjor, Molt ben defensat. S'ha de dir que un minut, ara li dono la raó a la meva ex, és molt poc. Però bueno, no passa res. Però quantes vegades hem hagut de dir 15 segons més? Hi ha gent que li costa més, Hi ha gent que li costa. A veure, nosaltres perquè som gent que... Som gent llegida i viatjada, com hem pogut deduir als 15 anys. No? Sí. Bueno, jo ni llegit ni viatjat, crec. Però no pots ser llegit. No vaig aprendre a l'escola. No vaig aprendre. Sí. Però sí, jo crec que dels viatges s'aprèn a defensar aquestes borrades, no? Perquè bueno... Bueno, jo crec que també nosaltres és que ens passem el dia defensant borrades de forma completament random, no? Vull dir, una mica... Hòstia, ara aquí no insultar cap acudit 2 punts, ofendre algun col·lectiu ha estat molt difícil,
Bueno, s'ha de dir que jo vaig aprendre... Jo crec que el meu moment canònic amb l'anglès, no? Perquè tothom passa, els que en algun moment ens hem preocupat per estudiar anglès, sigui per voluntat pròpia o per voluntat dels nostres pares, que com tothom sap, els meus pares tenen un anglès fluid i natiu, gairebé. M'agrada, o sigui, ja no només que per l'acudit, però m'agrada el tothom sap. I, home, clar, No, però bueno, tothom sap. No, però m'ha fet gràcia. Sí, Vox Populi, no? Sí, exacte. Que vols que no sapigueu, no és anglès, és llatí. Que no en sé, però bueno. És a dir, tots com tenim un moment canònic en el que de cop no? O sigui, aprenem més anglès del que sabem, no? O un moment en què diem, hòstia, vale, sé anglès, no? Perquè al final l'anglès dins un context d'acadèmia és com molt fàcil, molt easy, vull dir, estàs en un ambient molt controlat, però llavors... Molt easy, com dius a l'acadèmia, sí. Clar, com diuen, easy. Però en un moment surts al món i dius, hòstia, que aquesta gent diu bottle of water i no bottle of water, saps? Ja. Dius, què cojones? En plan, que parlen com amb anestèsia local. Sí, una mica. I el meu moment canònic va ser quan vaig perdre el vol de Stuttgart Berlín, en el que jo estava estressat, perdut per l'estació central de Stuttgart, trucant a l'aerolínia, cridant-los, insultant-los per un error que havia comès jo, però vull dir que ningú ens tregui la raó, en anglès, com rotllo... Perquè bàsicament m'havien canviat l'hora del vol de les 18 a les 16, i jo recordava que era a les 18, i que em van enviar una notificació que no vaig veure. Vull dir, ells ho van fer bé, em van enviar la notificació amb 2 setmanes d'antelació, que és suficient com per reestructurar-te. Vale, però havia sigut el mateix dia. No, com amb 2 setmanes d'antelació, que dius, vale, ho han fet bé els de Wizz Air, tal, no? Però dic, bueno, jo he de lluitar aquest vol perquè no arribo, o sigui, no arribo ni de conya. Per això m'havia dormit. I llavors jo me'n recordo a l'estació de Stuttgart com amb el telèfon trucant, cagant-me en tots, rotllo dient, no, passa'm amb el teu responsable, passa'm amb el teu superior, passa'm amb el no sé què, amb el no sé quantos. A sobre, clar, cada cop que feia la trucada, recordar-me de posar el prefixe, tal, i jo crec que va ser una mica el meu moment canònic de dir, vale, em puc defensar bé en anglès en el món actual. Això i un cop que vaig intentar lligar en anglès. Està bé. Jo és veritat que m'he trobat en situacions on he de parlar anglès, vull dir, de fet, fins i tot a casa ha estat gent amb la qual només parlava anglès, i és en aquell moment en què... Se'n ocupes? No és el cas. Expats. Té més sentit, però tampoc. Jo un cop, a l'esdevenint canònic, va ser quan vaig anar a demanar un cafè d'especialitat a Barcelona i el vaig acabar de demanar en anglès, saps? Vull dir que no parlar en català. Ja, exacte. No, doncs sí, em va passar això i ara fa no massa, o sigui, quan vaig estar jo a Itàlia, d'Erasmus, em sap greu, Axel, jo sí que n'he fet un, allà parlava... Tots els catalans són iguals. Sí, parlava principalment en anglès, perquè el meu company principal de feina, tot i que vivia a Itàlia, era del Regne Unit, i jo l'italià no el parlo tan bé com l'anglès. I em va dir... prosciutto. Exacte, prosciutto. Doncs és això, i em va dir, doncs parles força bé. I ara fa no massa, parlant amb el Has, que és el convidat de l'episodi 6, que podeu veure xarxes i tal, ja m'estic cansant ja de mi mateix, doncs que amb ell parlem en anglès, principalment pel WhatsApp, i em va preguntar l'altre dia, però tu com has après anglès? Dic, no sé, jo crec que va fer pop al meu cap. Va fer pop i ja està. Quan fer pop ja no és stop. Exacte. Sí, stop és una paraula anglesa. Exacte. Després ho parlem aquí com si tinguéssim un nivell de la parra, tampoc és suficient com parlar a Anglaterra sense patir, defensar-nos i tal, però dir com... Sí. No és que tinguem un C1, saps? O un C2, no, ni molt menys, vull dir. Simplement podem mantenir una conversa i tal, i algunes coses se'ns escapen, però... Òbviament, i segurament els temps verbals els farem... Bueno, jo almenys el faig com una mica un nen petit, com, futur, passat i present, i poc més. No em demanis més. O sigui, suficient com perquè si demà d'anar a Anglaterra cap dels dos es posa nerviós. Exacte. I ja està. Però bueno, sí, clar, també al final és un idioma que no practiques massa en el teu dia a dia, no? Vull dir, exacte, el practicaries més si et canvies el nom cada dia i et toques dir-te James. Correcte, James Joyce. James Joyce, per exemple. Però bueno, això és nom i cognom, aquí només era un nom, Sí. Però bueno, sí. Vull deixar un facto endavant. Esportiu pels meus amics que fan programes d'esport. Estem arribant als 40 minuts, però són i mitja encara tenim... Sí. El facto esportiu és... sonarà polèmica això, però bueno, si esteu veient la samarreta la que porto, Leo Messi està infravalorat. Heu escoltat bé, no està sobrevalorat, sinó infravalorat. No som conscients de la grandesa d'aquest enano pijudo, que és... No em diguis això a la ràdio, sisplau. Que és Leo Messi. Ja està. Vull dir, el 1863 es va inventar el futbol, uns anglesos,
i han tingut la sort de ser contemporanis de Leo Messi. Per tant, ja està, la vida val molt la pena. Fantàstic, m'alegro molt. Sí. És que quan ets fan dels esports, la teva vida a vegades és millor, Estic d'acord. És a dir, jo no sóc massa fan dels esports i precisament veig a la gent que ho és i dius, hòstia, és que és veritat. I, de fet, en el moment en què em vaig aficionar relativament, perquè tampoc sóc un gran fan, però de l'NBA, que bueno, intento anar-la seguint i tot això, és veritat que és fàcil de dir, partido i superbé, o els resultats, hòstia, ha guanyat l'equip que volia, puta madre, saps? Vas una mica més feliç. I he de dir que, i és una cosa que em fa bastanta ràbia admetre en públic, però els nord-americans ho estan fent molt bé amb el Mundial. Fot, Sí. A mi em fotria dir-ho, O sigui, li diuen soccer, M'han callat la boca, però l'organització està molt bé. A nivell d'arbitratge no estan havent-hi cap escàndol. Els estadis estan plens, no sé exactament molt bé com, perquè els preus de les entrades no... O sigui, se sabia que eren bastant cares. Llavors no sé si allà tothom té molts diners, si finalment han baixat, si mil merdes. Però molt bé el Mundial, bon ambient, cosa que als Estats Units no m'esperava massa. Bé, vull dir, res a dir, bastant millor que els últims 2 mundials, que, bueno, Rússia i Qatar, coses. Ja, sí, coses. Però bueno, bé. Però bueno, molt bé, Yankees, ara sí. No ens falta solucionar la resta del país, que ve ser com el vostre principal fallo. Bueno, no ens ficarem ara en política internacional. No, era bastant local. Problemes són ells. Però això, bueno, jo sí que volia, que t'he dit, no preferia allargar una mica més per darrere, perquè volia comentar, que una mica també és el motiu pel qual avui estem sols, per comentar què tal ha anat la temporada, com t'has sentit. Penseu, per tots els que ens esteu escoltant a la ràdio, que aquest és el nostre primer programa de ràdio, és a dir, bueno, sí, no és el 18, però vull dir, és la primera temporada que fem d'un programa de ràdio, no ho havíem fet mai. Sí que havíem fet un concepte de videopodcast fa temps que, a més... Bueno, però érem molt més joves. Érem molt més joves, i la veritat és que jo ara m'ho penso i dic, era un conyazo i crec que això és bastant millor. Ho era. Bueno, molt millor. Sí, això és bíblicament millor. Sí, llavors, bueno, pues, com t'has sentit tu aquesta temporada? Aquí com ens han acollit a Ràdio Sant Fritós? Bé, és a dir... No, fora conyes. Molt bé, sí, jo m'he sentit guai. Sí, crec que és una cosa que sí que és veritat que no és el mateix fer ràdio que xerrar, que els dos xerrem molt, però no és el mateix fer ràdio perquè al final ha de ser entretingut i divertit i tal per una altra persona, sí. Però molt guai, sobretot fer-ho a la ràdio, que dona un punt extra d'atractiu, sí. No? Potser fer-ho a una habitació de casa teva amb 2 micros que t'has comprat per 30 euros a Amazon, pues, poder no té el mateix atractiu, el mateix encant, aquí és molt guai. I és una cosa, bueno, pues, molt atractiva també al final, fas cultura, entre cometes, al poble, bueno, a la gent, i bueno, ha tingut molt bona resposta, que al final és una cosa que evidentment la fas per tu i no la fas pues, pel reconeixement i tal, però bueno, que agradi i que sigui xula pues, sempre motiva i que la gent pues, li interessi, no? Pues, també és com, hòstia, vale, pues, a la gent li mola, ho escolta, ens demana, quan sortirà el proper episodi, que tinc ganes d'escoltar-vos, hòstia, pues, bueno... Això em sembla molt fort, que ens hagi passat això ja em sembla una bogeria. Clar, vull dir que al final dius, hòstia, que el que jo estic fent li interessi, no? Al final és el que diuen sempre d'un artista, no? Una cançó que et vas escriure potser a la teva habitació on sigui ara te l'està cantant 50.000 persones a un estadi. Clar. Com sí. bastant heavy, no? I, bueno, sí, jo la veritat és que els dies de la ràdio em sento guapo. Em sento atractiu, no? Em sento de dir, ara mateix em podria lligar a qualsevol persona de Catalunya amb bastant de seguretat. Tant de bon passés això, però crec que no m'arribarà a passar mai. Però... Espera, si Jordi, tu confia. Bueno, ja, però pot ser tanta, en plan, qualsevol de Catalunya, és una mica boig, però bueno. Qualsevol, poder no. Però bueno, sí, ens hem de rebaixar, no? Però bueno, no, sí, jo estic molt content també de com se'ns ha acollit aquí a Ràdio Sant Fritós, de la llibertat que ens han deixat de dir borrades aquí en un micròfon. Gràcies. És per aquest motiu, que dic, curiosament, una setmana més cada setmana, no? Perquè, bueno, és això. Diem una de barbaritats per aquí. Però, hòstia, jo crec que està guai, és això, estic molt content de la rebuda dins de la petita comunitat que hem format, perquè és una comunitat molt petitona, però bueno... Però bueno, sí, poques bones i segures. Exacte, llavors és això, però la gent ens ho diu, ens comenta que ens escolta, que els hi agrada, i doncs, moltes gràcies a tots i a totes els que ens escolteu, perquè al final, ostres, és molt gratificant. Nosaltres aquí no sabem realment si això ho escolta algú o no, i tots els que ens esteu escoltant des de Ràdio Sant Fritós, que mai podrem saber qui sou,
fins que no ens trobem algú pel carrer i ens ho digui, però... Sí, no, i que al final ho penses, no? Dius, hòstia, potser hi ha una persona que està fent coses a casa i està sentint les nostres veus de fons, no? A mi em fa molta gràcia pensar que algú potser està fent un sopar de puta madre i de fons està sentint com dos tios defensen que et canvi el nom cada dia. No, llavors no serà de puta mare, serà un sopar normal. No et facis això. No, però perquè has de confiar... O sigui, un sopar de puta mare vull dir de sabor, que està cuinant, està cooking... Però vull dir, si tu vols portar la xat i que et vols fer a casa sopar... No posis aquest programa, estic bastant d'acord, O sigui, no et facis això. Posa Barry White i tira pelante, vull dir... Referències, Sí, exacte. I ja està, no, però està molt bé. Vale, bueno, doncs toca despedir i encarar la recta final de l'últim programa fins al setembre. Si Déu vol. Que jo només vull dir que al setembre aquest programa ve renovat, vindrem amb coses noves. Em farà fora, vamos. Sí, era això. Però vindrà, vull dir que crec que el portarem una miqueta més madur. Crec que és el que ens ha faltat una mica aquesta temporada. Saber que és un programa de ràdio i portarem més madur i més treballat. Dit això... Juliana Canet, vine. Sí, portarem la Juliana Canet, és la primera convidada. T'imagines? Però és que l'hem de fer Canet de Fals. Exacte, però si no és de Canet de Fals. Entenc que és un acudit pel nom, però... Sí, bueno. Però bueno, és... De fet, objectiu de la tercera temporada, portar Juliana Canet. De la tercera ja, saps? Portar Juliana Canet, vale, fàcil. Vale, o sigui, la segona l'hem de fer molt bé. Fàcil. Això, que no surti d'aquí. Quin nivell de referències. Bueno, doncs toca despedir a l'últim programa de la temporada. Acomiadar? T'acomiadaria tu, bèstel. I amb raó. I ja està. I bueno, us deixem amb la cançó de la secció del convidat, que no hi ha convidat. Exacte. Però hem escollit una cançó a consciència aquest matí. Sí. Entre els dos. Ha sigut difícil perquè no escoltem la mateixa música. Però volíem que la cançó tingués un missatge més enllà de que fos una cançó guai i molona. I ens hem donat compte, de fet, parlant-ho, que ningú ha portat una cançó en català. Sí, fins on recordem, Ara esperem no fallar, però crec que no. Llavors, doncs, ja que, si el papa ha vingut a Catalunya, doncs nosaltres hem d'honrar la memòria catalana. I tenint en compte que és un programa de despedida temporal, doncs hem decidit portar el matrimoni Arnolfini, dels Amics de les Arts. Que és dels pocs grups que ens uneixen, que van a concerts junts i això. És dels pocs grups que el Jordi m'ho va ensenyar quan estàvem a Amsterdam, no drogats, vale? No drogats, si no me'n recordaria. I hem anat a diversos concerts i hem anat al concert dels 20 anys. Sí, que va ser molt xulo. I hi ha una frase, Jordi, tu em diràs quina, que... Quina frase, Àxel? Que és molt mítica de la cançó del matrimoni Arnolfini. Que diu... La dic jo o la dius tu? Digue-la tu. Vale. Que diu que tornar sempre és la millor part de l'aventura. Llavors, doncs, és això. Ara marxarem uns mesos, però al setembre tornem i, evidentment, tornar serà la millor part de l'aventura. Així que res, ens acomiadem. Moltes gràcies. Bon estiu. Moltes gràcies. Bon estiu. Beveu, mengeu, folleu, viatgeu, no gentrifiqueu Menorca, aneu a l'octubre, escolteu Punt i Seguit a l'octubre des de Menorca, i ja està, pau i amor, no? Doncs... Música i cervesa, què diries tu? Exacte. Doncs, nois, música, cervesa i això, que tornar sempre és la millor part de l'aventura. Per tu l'Índia van ser 3 mesos vitals. Per mi van ser 90 dies a l'exili. A les fotos surts tan guapa i tan morena. I jo així em pinta com de Bonnie Prince Billy. I contemplant el Taj Mahal des de l'últim angle que ens quedava, em vas fer una pregunta que no em negaràs que teníem a la papa. Marajà va perdre la dona i aquest palau li va fer construir. Si ens passés això a nosaltres, què faries tu per mi? I no vaig saber què dir. Un any vas dir, pel pont de la Puríssima, creuem l'Atlàntic, anem als Estats Units. Un puja i baixa, 4 compres per Manhattan, que el dòlar ara està per terra i en podrem treure profit. Contemplant un edifici, unes columnes rotllo antic, vas dir caram, som a un lloc mític, fes una foto, és Wall Street. Dins un col ple de pantalles, terra en parquet, homes i crits, perquè ara puja, perquè ara baixa, on hi ha el secret per fer-se rics. I no vaig saber què dir, i no vaig saber què dir, i no vaig saber no. I et va agafar aquell rampell per la pintura
desig. Jo el món de l'art ho reconec, no puc dir pas que el domini de l'institut se'm va quedar només el matrimoni Arnolfini. Contemplant un xile em deies, però mira el traç, però quins colors. No pots percebre per la mirada que profund que era el seu dolor. Fixa't la llum que ben tractada, tot detalls, res perquè sí. A mi m'exalta, a mi em provoca, i digues tu què et fa sentir. I no vaig saber què dir, i no vaig saber què dir, i no vaig saber no. De molt de temps ja ho he trobat, ja sé què dir. Hi ha 3 coses que tinc clares amb tots aquests anar i venir. Que es forrarà el tio que patenti les abraçades d'aeroport. Som va, ho diré, les que ara et trenquen, però que demà et fan més fort. Que l'única veritat arreu que és clara, rasa i pura, és que al pot petit sempre hi haurà poca confitura. I que tornar sempre és la millor part de l'aventura.